L'argument és l'Àlex, que ha perdut la seva parella per un accident absurd a la ciutat, i aleshores a partir d'aquí treballa amb intel·ligències artificials i treballa en una mena de programa on la Irene, que és la seva parella, la construeix amb 20 anys, amb 35 i amb 60. Amb 20 anys no la coneixia, amb 35 és amb l'edat que va tenir l'accident i amb 60 fabula què podia haver passat. Jo he anat escrivint algunes volgudament escrites com si fos una peça en prosa, com si diguéssim, una peça que hauria de ser interpretada sense esdevenir cançó, i aquí la feina que han fet la Neus i el Gerard és meravellosa perquè ho han convertit en cançó, i d'altres ja els he escrit més en vers, amb la mètrica ben ajustada perquè ho tinguessin més fàcil, però no és la norma general, al contrari, són gairebé escenes musicades.